Hola, soc la Mercè, jo he sigut 25 anys treballadora d'Espacim, soc la governanta, jubilada i, bueno, això soc. Jo tinc una filla amb discapacitat i llavors, clar, el vincle és molt gran perquè fa molts anys que conec Espacim. És part de la meva vida, perquè conec a tots els nois, noies, els petitets, els conec a tots els professionals, a tot. I llavors són la meva família. Tot l'entorn és molt familiar, et sents com, no sé, molt lliure, perquè no estàs oprimit en res, tens molta llibertat de tot, per treballar i per tot, no tens ningú que t'estigui controlant. Cada dia sap la seva feina i és molt. Quan em vaig jubilar, com jo treballava a pisos, llavors en un pis de la Puça anava a comprar, els comprava el peix fresc al mercat, els feia el caldo, els feia sopa de peix, tot el que això. I després me n'anava a fer de voluntària al taller de costura. I pujo també aquí a Vallvidrera, algun dia també havia una nena que estava aprenent a cosir. Faig una mica de tot perquè em sento com a casa. Què va ser el millor que m'ha passat per la meva filla? Ha sigut el millor, perquè havia anat a un altre centre i la veritat no encaixava en aquell. I va ser aquí i aquí ha fet tota la seva part de la seva vida.